Són representants d'entitats socials del Vallès Oriental i tots han vingut en bicicleta. La Sala Tarafa ha estat l'escenari de la presentació del manifest per un consorci de la xarxa pedalable del Vallès Oriental. L'objectiu, tal com indica el títol, és fomentar l'ús de la bicicleta no només dins dels municipis, sinó connectar-los entre ells. Nosaltres volem una xarxa pedalable al Vallès que permeti la combinació de diferents usos de la bicicleta, no només l'esportiu i el d'oci, que és el que de vegades es té més en compte, sinó també la mobilitat quotidiana per anar a estudiar, per anar a treballar, per anar a visitar amics, anar a fer cultura, per tot. Posant l'exemple de la Garriga Granollers, per exemple, tenim una xarxa que a cada municipi que per al que passa, aquesta línia que passa pel costat del Congost, és diferent. Per tant, hi ha un tram que és de terra, un tram que va per la calçada, un tram que va compartit amb els pedons. Per tant, la unificació permetria que fos igual tot aquest eix, no? Entre els arguments per impulsar aquest consorci, les entitats assenyalen la crisi climàtica, que fa urgent la reducció d'emissions de CO2. En aquest sentit, també es demanda, per exemple, respectar els rius, ja que massa sovint els camins i carrils bici es troben massa a prop de les lleres. Aquest és el punt, no?, que ens hem d'exigir, no?, tots plegats, perquè aquest sigui un carril bici doncs, útil, bonic, molt bonic. La bellesa és molt important, val? La bellesa amb tot. Els humans som molt sensibles al tema de la bellesa i, per tant, també ho ha de ser, pràctic i molt respectuós amb el medi ambient. A banda de crear una xarxa pedalable al Vallès Oriental, el nou ens podria gestionar també altres serveis com el sistema d'aparcament segurs a les estacions o les flotes d'última milla. Sigui com sigui, per fer realitat el projecte, les entitats ja s'han posat a pedalar. Durant el proper any s'han marcat sumar els ajuntaments a la iniciativa i de cara al 2025 començar a tirar els primers projectes endavant.